Bona tarda a tothom, soc Carles Polta, gràcies per escoltar-nos. Avui parlarem d'una desaparició. El teu amic que diu que ve al circuit i cada any es fa fonadís. Intentarem posar oli al motor. Comencem. Ens traslladem a Montmeló. Jo fa 2 anys que vinc al circuit, vinc sol i tot va bé, i aquest any vaig conèixer un amic. Em va dir que li agradaven les motos, que podíem venir junts i que ell comprava l'entrada. Poc després va desaparèixer i no n'he sabut res. Els Mossos diuen que passa sovint, però el que enguany no saben és que tenen un 20% de descompte en Tribuna G i Pelús a MotoGP. Sant Joan, el de les entrades, tu! Sí, Joan? Sí? Ah, que vens? Descomptes? Ara sí, no? Perquè ja és ben bé el que diu la dita. Els descomptes del motor donen més salseig que tor. Entra ara a circuitcat.com i reserva ja la teva plaça, perquè els amics són una mica fantasmes.